Torrent ha acollit el Fòrum Connecta Labora amb l'objectiu d'acostar a la ciutadania els serveis per a l'ocupació que ofereixen les administracions públiques valencianes. Buscamos tener la iniciativa de encuentro de empresas con las personas que buscan empleo y algunos talleres de orientación para ayudar en la búsqueda de empleo. Dins d'aquests esdeveniments, les persones inscrites han pogut realitzar entrevistes de treball, així com assistir a diversos tallers per a millorar la seva ocupabilitat. El Fòrum Connecta Labora aplega a l'antic mercat de Torrent. Enguany l'activitat es realitza de forma semipresencial, de manera que qualsevol ciutadà que forma part de la Mancomunitat Interlocal de l'Horta Sud puga participar. Així, les 22 empreses que formen part de la Mancomunitat poden contactar amb els candidats de manera presencial i també de forma online. S'han habilitat diferents espais en el fòrum per a garantir la seguretat. També s'han dissenyat 5 zones, entre les quals es trobaven la zona d'entrevistes, els tallers de formació, la zona de simulació d'entrevistes de treball, la zona aulàtic i un set d'enregistrament de videocurrículums. La verdad es que estamos muy satisfechos de haber participado en el foro de Connecta Labora, sobre todo porque nos ha permitido llegar a mucha gente, aparte de la cesión del local y donde está ambientado y la afluencia de público, pues hemos podido hacernos difusión. També s'ha posat a disposició un taulell que ha oferit assessorament laboral amb la finalitat d'ajudar a preparar una entrevista i triar les ofertes que més s'adapten al perfil professional de cadascú.